En tot cas, vull saber com es cou, què és exactament, no? Qui hi ha al darrere, tot el que em puguis dir. El que no em puguis dir no m'ho dius, no? I si hi ha més IAs que persones, tantes persones com IAs, i al final què és el que heu... Saps què passa amb això? Que Què és el que heu fet? com, com totes les grans coses i els grans invents de la humanitat, el menjòmetre va néixer una mica per accident. I això és real. Es dona la circumstància que tot el que t'explicaré, t'ho explicaré perquè jo sóc l'única cara visible que té la corporació menjòmetre, per dir-ho així, també una mica per accident i perquè ens hem adonat una mica que hem de funcionar com... En això n'hem après potser del jihadisme i hem de funcionar com a cèl·lules terroristes que no ens coneixem els uns als altres. I és real que jo, per exemple, no conec tot l'entramat del menjòmetre, sé fins on puc arribar i sé on tinc l'intermediari. I això neix quan hi va haver subvencions.cat i contractes.cat, no sé si te'n recordes, que d'un dia per l'altre va desaparèixer, van desaparèixer un munt de dades, doncs diguem-ne que la gent que estava al darrere de menjòmetre també estava treballant amb mi per una altra cosa totalment diferent, que era una novel·la que van treure al febrer, que es deia African Donation, i tota la promoció d'aquest llibre, d'aquesta novel·la i tot el tema publicitari el van fer també amb l'ajuda de la intel·ligència artificial i el van fer intentant aplicar, diguem-ne, la modernitat a la literatura, en aquest cas. Però com que ja teníem tot aquest entramat muntat, quan va passar tot això, una de les persones implicades en menjòmetre va poder aconseguir tot el dataset de la informació perduda i llavors és quan ho va anunciar. Tot això ha passat de manera transparent, tot el que ha passat al voltant del menjòmetre, del segell fosc i de tota aquesta comunitat que s'ha anat conformant, en la qual, ja et dic, jo sóc l'única cara i nom visible, però hi ha molta més gent, entre els quals, com ja us podeu imaginar, les persones que estan directament sobre les bases de dades són enginyers, és a dir, no són escriptorets com jo, que ens posen davant d'una base de dades i no sabem què fer. Hi ha enginyers, hi ha gent molt bona, hi ha molt de recorregut i que saben com tractar una base de dades i han pogut anar millorant l'eina a poc. Si ho heu llegit o heu vist que el menjòmetre neix com una base de dades amb moltes limitacions, molt assistida per la IA. Ara veurem imatges també de la web. No, sí, ara veurem imatges de la web. Explica. No, i explicava això, que va començar com una cosa molt senzilla, molt senzilla entre cometes, en què la IA assistia a un cercador per poder buscar els contractistes i on anaven els diners públics en aquest país, en aquest cas el Principat. Se suposa que hi arribarà més enllà, a poc, però a poc s'han anat afegint més eines perquè ens vam adonar, o es van adonar aquests enginyers que estan sota el control directe del menjòmetre, que tot el que té de negatiu la intel·ligència artificial, per exemple, el que fa la suplantació del talent humà, també ens pot ajudar per fer un fòrum polític molt més transparent. No només molt més transparent, sinó transparent del tot. El que et permet la intel·ligència artificial en aquest cas és la completa transparència sobre les dades, com tu les vols ordenar, com tu hi vols accedir, i aquesta possibilitat d'anar muntant un puzzle en diverses eines, com per exemple aquí es veu, per exemple, que ara es pot buscar per sectors, també hem incidit en el món de l'habitatge, també calculadores sobre els diners, sobre els impostos, amb l'objectiu final de fer el puzzle complet de tot el finançament públic d'un país i que puguis saber exactament on van tots els diners que et costen els teus impostos. Ja sigui fent servir aquestes dades per fer denúncia, perquè el menjòmetre des del primer dia també ha tingut una voluntat, vull dir, no ha sigut una dada crua i una dada matemàtica, sempre hi ha hagut una interpretació darrere, perquè sempre ho hem dit també, que qui dona aquestes dades al món i les ofereix, en aquest cas al país,
també té dret a fer la seva interpretació i estructurar-ho d'una manera on es pugui transmetre també un missatge. En aquest cas, el nostre missatge era clar que hi ha un alt component, diguem-ne, per dir-ho de manera suau, de prevaricació, perquè, evidentment, corrupció no es pot dir, perquè la majoria de coses que surten bueno, no, la majoria no, el 100% de les dades que surten al menjòmetre són legals, no hi ha cap il·legalitat, perquè la il·legalitat, naturalment, va per uns altres camins. Però sí que hi ha coses que són molt discutibles i nosaltres, posant les dades, ara dic nosaltres perquè ja us he explicat la meva relació, però que la gent pugui veure les vinculacions entre empresa, sector públic, sector privat, qui rep diners, qui no en rep, els anys durant els quals, els moviments, i que la gent tingui eines, elles mateixes també, per buscar i treure les seves pròpies conclusions. Una cosa, Miquel, el que vosaltres heu creat al final és una eina per poder accedir amb facilitat, no? I d'una manera organitzada, entenc, a totes aquestes dades que són públiques perquè així ho diu la llei. I aquesta solemnitat sempre se'ns trasllada, jo recordo perfectament les èpoques en què totes les administracions i institucions doncs, havien d'incloure tota la part relacionada amb la transparència, les dades, etc. No? En tot cas, la meva pregunta és, aquesta eina, és a dir, fins ara, fins que no teníem aquesta eina, arribar a aquestes dades era una feina laberíntica, era l'administració que havia de proporcionar-nos eines com aquesta que heu creat vosaltres per poder accedir fàcilment a les dades. Perquè, clar, al final, les dades, ells diuen que les dades... Depèn de com tu miris. Si tu mires des del punt de vista del ciutadà, és evident que les dades, de la manera que es publicaven, encara que complissin la llei, eren completament inconsultables. Vull dir, era un sistema expressament dissenyat per continuar amb l'opacitat que li correspon al govern. Si em permets la broma una mica de ser empàtica amb els governs i amb l'administració, per ells era perfecte, perquè era el sistema per complir la llei, però que el ciutadà no tingués manera d'accedir. El que fa el menjòmetre amb l'assistència de la intel·ligència artificial, i també ho feia contractes.cat i subvencions.cat, és el creuament de les dades i el fet del cercador. És a dir, facilita una feina que, clar, tu em dius, ho hauria hagut de fer el govern o l'administració, això depèn. Veient el que ha sortit i tota la merda que es pot arribar a rascar d'aquí, des d'un punt de vista de l'administració, és fins i tot normal que no facilitessin aquesta organització de les dades i intentessin fer-ho de la manera més opaca possible. Vull dir, per això no crec que puguem culpar a l'administració perquè no tenen, evidentment, moltes coses a amagar sobre tot aquest sistema de on van els diners i on deixen d'anar. No sé si et responc a la pregunta. Sí que em respons, queda claríssim. No, et deia que has parlat de prevaricació, no? És a dir, de totes les investigacions que vosaltres esteu posant o traient a la llum pública, no? Des que vau aparèixer, què et fa pensar sobre com funciona l'administració d'una manera general? Has dit prevaricació, has dit molta merda, dades amagades... Sí, bueno, amb això del llenguatge hem de ser curosos, perquè, evidentment, com et deia, ens estem enfrontant al sistema i el sistema, la legalitat també la defineix ell mateix, que és el sistema. Amb això no podem ser ingenus, però sí que hi ha coses que ratllen, diguem-ne, una mica el que no és admissible. Avui mateix el menjòmetre traia les relacions de Salvador Illa amb tot el cas Koldo. Això hem vist que hi ha hagut una clara cortina que s'ha corregut sobre aquest tema. I mirant-te les dades no pots acusar ningú i, a més, tampoc és la feina del menjòmetre. Això és una feina que l'hauria de fer primer el periodisme, entenc. Això és un altre tema, com la relació que ha tingut el periodisme i el periodisme cooptat d'aquest país amb tot el que ha anat publicant el menjòmetre, que ha sigut de franca hostilitat,
amb molt comptades excepcions, i llavors més enllà hauria de ser la justícia qui entrés a dirimir si aquestes relacions, diguem, incestuoses que es poden veure amb els fils del menjòmetre fa a Twitter, a X o a Telegram, és un altre qui hauria d'entrar a veure si això és denunciable més enllà de l'ètica o hi ha alguna part delictiva o una part penal, però això, evidentment, ja no és una feina que haguem de fer nosaltres.